Per fi la tenim aquí! Hem pogut desenvolupar un programari enrutador que ens permet crear rutes utilitzant només els tracks seleccionats per Ciclocat. Ha sigut una tasca molt difícil, però creiem que ha valgut la pena. Ja tenim aquí la guineu! Ciclocat és una organització sense ànim de lucre que classifica i documenta els camins segurs per anar en bici per Catalunya. Classifiquem els camins en funció de la seva seguretat i dificultat tècnica i física, seguint el criteri de mínim desnivell, màxima seguretat. Tenim una metodologia per classificar els camins i els hi assignem un color seguint una taula de criteris. Els tracks ens els han proposat més de 50 xerpes escampats per tot el territori i els hem anat a inspeccionar in situ. A mesura que anàvem incorporant tracks a la xarxa Ciclocat, ens vam trobar amb el problema que cada cop era més complicat crear una ruta mínimament llarga. Havia arribat el moment de desenvolupar el nostre propi enrutador. Abans que res, us recomano que veieu el vídeo Per què la guineu serà el millor enrutador, perquè així sabràs per què Google Maps, Wikiloc, Komoot i altres no són la solució a aquest tipus de problema específic que estem descrivint. Us deixo l'enllaç per aquí dalt. Així que ens vam posar mans a l'obra i vam començar a moure fils perquè la guineu fos una realitat. Una de les activitats més conegudes ha sigut la campanya de micromecenatge que vam fer per finançar part del programa. Us deixo l'enllaç aquí a sobre. Una vegada més, volem donar les gràcies a tots els mecenes que van contribuir a que la guineu sigui una realitat. Gràcies. Però la feina no va començar amb la campanya de mecenatge. Creieu-me si us dic que durant més de 5 anys hem estat buscant la manera de fer aquest programa. Universitats, administracions públiques, multinacionals, voluntaris... Hem mogut cel i terra, fins que finalment hem trobat la fórmula adequada. La guineu havia de ser un enrutador que ens permetés calcular la ruta més curta entre dos punts de la xarxa Ciclocat. Havia de ser fàcil d'utilitzar, amb un gran mapa on es pogués veure bé en una pantalla d'ordinador. Havia de ser possible veure els diferents colors dels trams, ja que és una de les característiques de la xarxa Ciclocat. Havia de ser possible seleccionar fins a quin nivell l'usuari està disposat a circular, ja que per a alguns usuaris tot és possible, però d'altres tenen limitacions. El resultat havia de ser visible en pantalla, i no només això, sinó que es pogués descarregar de la web i carregar-se en un aparell GPS per poder seguir la ruta a peu de pista. Doncs bé, tot això que demanàvem, finalment, després de molts esforços, es va fer realitat. I ara us expliquem com funciona. Anem a posar uns quants exemples d'utilització. Per exemple, poca gent a Barcelona sabria com arribar a Sabadell en bici, que no sigui circulant per l'autopista C58 o per la Nacional 150, esclar. Anem al menú lateral, a la caixa de ruta automàtica, i cliquem Comença. Seleccionem clicant un node a Barcelona, un altre node a Sabadell, tornem a la caixa i cliquem el botó Calcula. Veurem en pantalla, en línia de punt rosa, la ruta més curta, més segura i amb menys desnivell per anar de Barcelona a Sabadell en bici. A més, a la caixa ens diu quin percentatge de trams verds, blaus, vermells i negres té la ruta i la distància total. Si fem clic al botó Descarrega, es baixa el track GPX al vostre ordinador. Si el poseu en un aparell GPS, podreu seguir la ruta en bici. Si no us agrada la ruta o us heu equivocat, podeu clicar al botó Esborra per tornar a començar. Podeu calcular la ruta que vulgueu entre dos nodes, encara que estiguin molt allunyats. Per exemple, anem a fer una prova, per anar de Lleida a Figueres, per exemple. Comença, cliquem Lleida, cliquem Figueres i voilà! Descarrega el track i a pedalar, que només són 400 quilòmetres. Com podeu veure, si feu rutes molt llargues és possible que el percentatge de trams menys segurs o difícils augmenti. Per això, a la caixa Dificultat podeu triar fins a quin nivell esteu disposats a circular. Només trams verds, fins a blau, vermell, negre o si esteu disposats a anar per trams que estan al límit de la ciclabilitat. Anem a explicar què són els trams grocs. Són trams que deixen de banda el mínim desnivell, però continuen tenint la màxima seguretat. Alguns estan posats perquè tenen una importància turística i més o menys coincideixen amb les altes rutes gravel que podeu trobar a la web de Ciclocat. Altres trams grocs són passos molt curts i no ciclables que ens permeten enllaçar dos recorreguts més llargs. Moltes vegades la ruta que volem fer no ha de ser forçosament la més curta. Pot ser que vulguem aprofitar per donar un volt. De fet,
Ara mateix la majoria de desplaçaments interurbans en bicicleta són trajectes d'oci. Per tant, mentre estàvem desenvolupant la guineu, se'ns va ocórrer de deixar la funcionalitat de la guineu en manual. Ara us explico com funciona. Per exemple, volem anar de Sant Miquel d'Olèrdola a Vilafranca del Penedès. Però com està molt a prop, volem donar una mica més de volta. Així de pas veiem en Papito, a Santa Margarida i els Monjos. Entreu a la pàgina de Ciclocat. Anem a la caixa ruta manual i cliquem el signe més. Seleccionem la dificultat, per exemple vermell, i li donem el botó Comença. Anem seleccionant els trams per on volem passar i quan els hem seleccionat tots, cliquem el botó Acaba. Llavors la guineu verifica que el track sigui continu. Al cap d'uns instants el botó es transforma en el botó Descarrega i si el cliquem ens descarregarem el track. Si no el volem descarregar, simplement cliquem el botó Esborra i tornem a editar. Per què serveix la guineu? Doncs bé, amb aquest programa podreu planificar molt millor les vostres rutes en bici. Podràs trobar el millor camí ciclable per anar a treballar. Podràs trobar la ruta per fer una escapada de cap de setmana. Podràs trobar una ruta segura a prop de casa per anar a donar una volta en bici, amb la família, o sol, o amb companys, seleccionant el nivell de dificultat. Podràs crear una ruta de diversos dies sortint directament des de casa teva amb la bici. Per exemple, et permet connectar vies verdes com el carrilet des de casa teva. A més, les administracions podran identificar quins són els forats negres de la xarxa, que són els punts on una petita inversió localitzada faria possible una connexió de molts quilòmetres. Esperem que el programa Guineu sigui d'utilitat per tots vosaltres. Recordeu que Ciclocat es financia organitzant marxes ciclistes com la Ladies and Gentlemen, lo Far West, la Ronde van Osonen o el Camí dels Monjos. També fem periòdicament campanyes de micromecenatge amb obsequis molt especials com samarretes, gorres i maillots. Seguiu-nos a les xarxes socials si voleu estar assabentats del pròxim esdeveniment o campanya. Avui volem agrair a Cycling No Limit, que acaba d'inaugurar una botiga a Cardedeu, que és des d'on estem gravant avui aquest capítol. Feu-los una visita quan sigui possible i veureu les últimes novetats en material per poder estar ben equipats de cares a la propera ruta que feu. Ens veiem pels camins. Salut i pedals!